Can Tria és una masia situada al Maresme, on tota la vida s'hi ha fet agricultura. El meu pare feia agricultura convencional, com tota la seva generació, que van perdre molta cultura pagesa, van perdre hàbits i moltes maneres de fer que la revolució verda va destruir amb l'aplicació de productes químics. I jo soc d'una nova generació que hem apostat per l'agricultura ecològica, que hem apostat per una altra manera de treballar, per recuperar aquestes varietats tradicionals, locals. Per nosaltres el fet de fer venda directa és tancar el cercle, un cercle que comença des de la llavor que nosaltres semblem, perquè ens fem el planter, fem la producció, i després hi ha un tema clau en l'agricultura, que és la venda. Ara mateix, molts pagesos estan en una situació crítica perquè els preus realment estan fora de lloc, no són preus competitius, que porta a moltes explotacions a arribar en situacions econòmiques límit. La venda directa jo crec que és una aposta per trobar una solució en la qual el productor tingui un preu just i el consumidor també tingui un preu just. Per tant, per nosaltres la valoració del mercat de pagès és molt i molt positiva, perquè sense aquests mercats no podríem fer tota la feina que hi ha a darrere. Si te'n vas a una gran superfície sí que trobaràs tomàquets, sí que trobaràs enciams, però són potser enciams collits fa 10 dies, que ja no fan olor ni gusta res, trobaràs maduixes que tampoc tindran bon gust. Per tant, la venda directa és el que, ja ho he dit abans, és el tancament d'un cercle, d'una manera de produir molt concreta que s'ha estat perdent i que petites iniciatives com la nostra estem intentant recuperar i aportar en una ciutat com Barcelona aquest producte que realment hi ha molta demanda, la gent demana aquest tipus de producte. Jo crec que hi ha una minoria que és conscient, els clients que venen a nosaltres és gent que ha fet un pas. Ha fet un pas a nivell de consciència, que ha dit vull alimentar-me bé, vull que el meu entorn no siguin terrenys erms que s'estan abandonant, sinó que vull productors que vagin produint perquè això beneficia el paisatge, beneficia l'ecosistema, vull que es conservin aquelles varietats locals que només en produeixen aquests pagesos que estan fent aquest tipus d'agricultura, i el dia que no hi siguin ja no en trobaré mongetes del ganxet, ja no en trobaré aquella varietat de tomàquet que a mi tant m'agrada, ja no en trobaré aquell enciam que es fa aquí que és tan gustós. Per tant, la consciència és essencial per tant d'anar avançant. El primer que cal canviar són les polítiques agràries. Tenim unes polítiques agràries nefastes, en la qual no es creuen els pagesos, no es creuen el territori. Sí que tenim paraules molt boniques, però la realitat no és aquesta. La realitat és que en aquest país la gran majoria de població s'alimenten amb productes que venen de fora. I això és paral·lel a una situació agònica del sector primari i del sector pagès. I no s'estan fent polítiques en dir, Barcelona, gran capital, gran àrea de consum, facilitem que els productors puguin venir, puguin portar el seu producte, facilitem-nos aquest contacte entre productor i consumidor. Això no hi és. Plantar una tomaquera és ser un rebel. I voler-ne viure ja és ser un rebel i boig alhora. I jo crec que sí, que hem d'anar a contracorrent i és el que toca, perquè vivim en una societat que jo la vull que canvi. Jo crec que som tots somiadors, que ens imaginem i treballem perquè aquest món canviï, perquè anem en mala direcció, perquè tota la informació ens està dient que ens estem a punt d'estrellar, que ens estem portant el planeta a unes condicions que seran invivibles i que això cal canviar-ho des d'avui, no cal esperar demà, ni cal fer teories, ni esperar que la Unió Europea ens digui no sé què. Hem de començar a sembrar la llavor i jo crec que com a pagesos estem fent aquest pas de sembrar les llavors que ens ha de portar a un món millor, no? Nosaltres sumem i tenim veu. Vaig començar a venir al mercat de pagès quan el van obrir, que no recordo ni quant temps fa. El que passa és que al principi obrien un cap de setmana sí, un no, i després, gràcies a Déu, ja van venir tots els caps de setmana. Em motiva parlar amb la gent els productors, amb la gent que té els seus camps, amb la gent que produeix els seus formatges,
saber d'on venen les coses, comprar de proximitat, ja no tant si és ecològic o no, perquè de vegades no, hi ha petits productors que no poden tenir el segell ecològic, però saps que podrien tenir el certificat perfectament. Ara les coses de temporada, no? Comprar abocats al Pere quan n'hi ha a València i no comprar-los que vinguin de Mèxic, de Brasil o de Colòmbia. No? Hi ha de tot. Hi ha gent que està preocupada pel tema i hi ha gent que no. I crec que hi ha gent que potser segueix comprant al supermercat com s'ha fet fins ara i molta gent, i hi ha gent que sí que està preocupada i que mira una mica de comprar d'una manera més coherent, no? Vull dir, no em veig comprant fruita en un supermercat. Potser no ho he fet mai, però ara seria incapaç. Qui diu fruita diu els ous o diu qualsevol altre producte, no? Que no miri tant el preu i que miri més la procedència de les coses, no? De vegades més val menjar menys, no? Tenint més consciència, pagar el preu que s'han de pagar per les coses, no? I ser molt conscient això, no? De que tu compres una patata i d'on ve aquella patata, qui ha recollit aquella patata i com ha vingut fins a les teves mans, no? Jo crec que el dia que prens consciència d'això no mires a veure si al súper una patata és més barata que al mercat. Crec que anirà més, a poc, però anirà més, ha d'anar més, per força. Les coses que jo sé que puc comprar aquí, m'espero. Entre setmana i no ho compro. M'entens? Vull dir, perquè vull comprar aquí. O sigui, és també una voluntat de voler potenciar aquest tipus de mercats en contraposició a l'alimentació industrial o dels grans súpers. No és un mercat qualsevol, no és un mercat simplement de productes de proximitat, que és molt important que siguin de productes de proximitat per mi, sinó que també és ecològic, directe de productors i productores de tots els voltants. Optimista respecte al mercat perquè he vist que ha anat a més. És que vull dir que el fet que primer féssim un cop al mes, després dos i ara cada dissabte, això és perquè veiem que vindrien els productors, per tant, els productors venen si els hi compensa. Nosaltres sumem i tenim veu. Nosaltres treballem per la sobirania alimentària. La sobirania alimentària és un concepte que neix fa 25 anys del sud del planeta, dels pagesos, i té milions de pagesos defensant-lo a tot arreu. Però els que suposen que són les grans multinacionals que controlen l'alimentació, on són fortes són en els mercats de les urbes del nord. Per tant, una part de la batalla s'ha de guanyar aquí i s'ha de guanyar en crear una altra forma de comerciar. Hi ha pagesos que estan resistint i fent agricultura ecològica, hi ha consumidors que volen comprar a pagesos agroecològics, però falta la forma de fer-lo. Llavors s'han de crear estructures comercials controlades per pagesos i per consumidors que connectin aquestes dues necessitats. També és molt important aquí que la cadena de valor del producte, és a dir, aquí el que pagues va al pagès. En canvi, quan vas al supermercat, una patata que estàs pagant a €1 van als pagès 10 cèntims. Llavors això està destruint els pagès i substituint-los per producció agrícola industrial. Llavors és molt important aquest control aquí que hi ha dels diners entre el consumidor i el pagès. Per això hi ha un preu raonable per al consumidor i un preu que li permet viure dignament al pagès. És molt important que el diner de l'alimentació vagi a qui s'alimenta, no a qui està especulant en la patata. És que tenim moltes dificultats, ja et dic, per fer mercats, perquè necessitem permisos, necessitem suport, perquè els diners se gasten en Mercabarna i en llocs que són bastant innecessaris, diners públics. O sigui, en aquest sentit comença a haver-hi bastanta consciència. I conforme la gent participa d'un mercat i compra i veu el producte i diu i sap a l'hora que l'han agafat quasi, si lo van agafar ahir a les 3 o a les 4, i si està una mica més torçat o bé, no sé per què, doncs clar, la gent s'enganxa molt. O sigui, és un concepte que cada vegada creix més i cada vegada hi ha sectors que són més conscients de que alimentar-se és una cosa bastant important per cuidar-nos. Clar, tant els consumidors com nosaltres
creem un gran vincle. Cada dissabte estem aquí, treballant conjuntament, parlant amb la gent, explicant com van els productes. Avui estem tots preocupats del temps com si fossin pagesos, si plourà, no plourà. Clar, tot això crea un vincle que va molt més enllà d'una venda o no. Bueno, com estan, perquè ara les bledes aquesta setmana quasi no tens bledes, perquè clar, va fer molt de sol, el que sigui, i inclús com es cuina això, se crea tot un vincle, sobretot dins del mercat, i nosaltres com a organitzadors també estem aquí al mig donant-li, creant aquest vincle. Per nosaltres això és recuperar la cultura de l'alimentació, que ara ja comprem i no sabem ni el que és l'alimentació, ni d'on ve, ni on va, ni com se fa, i en canvi aquí recuperem una cosa que era fundamental. Tu poses a la tele, no? I tothom és sostenible, alimentació sostenible, tots els supermercats són sostenibles, obres la porta i tot és sostenible. Què vol dir? Que tenim força i que estan intentant capturar-nos. Si nosaltres mantenim, estem creant una llavor, estem fent uns espais, fins on arribaran i fins on canviarem, bueno, no ho sé, no t'ho sé dir, però el que està clar és que de moment ja estem fent un espai, estem marcant que es pot fer d'una altra forma, estem donant força als agricultors que també ho estan fent d'una altra forma, i això el que sí que tinc clar és que està creixent i que creixerà. Nosaltres sumem i tenim veu. Thank you.